A primera hora del matí, el conseller d'Hisenda, Antoni Costa, registrava al Parlament la sol·licitud per compareixer davant la cambra a debatre i votar novament el sostre de despesa de la comunitat autònoma per a l'any que ve. Aquest registre ja donava per fet l'acord entre PP i Vots sobre la lliure elecció de llengua als centres educatius de les Illes Balears. Recordam que Costa ja havia anunciat dies enrere que no tornaria a dur a debat el sostre de despesa sense els vots necessaris per aprovar-lo. Membres de PP i Vots s'havien convocat per avui en una nova trobada per acabar de retocar alguns aspectes de l'acord. En breve lo podrán saber. Habrá un comunicado. Gracias. De fet, algunes fonts apunten que anit ja ho tenien tot tancat a falta d'aquesta imatge i de la signatura. Que, per cert, el document que han signat avui Idoia Ribas i Marga Durán ho han fet per duplicat, tant en català com en castellà. A les 11:30, la presidenta del govern, Marga Proens, i el conseller d'Educació, Antoni Vera, tenien previst reunir-se amb més d'una trentena d'entitats educatives i culturals. Les pròpies entitats entenien que el govern volia consensuar el test abans de firmar-lo amb vots, però els esdeveniments anteriors ja donaven per fet l'acord i no han volgut entrar, ja que ho consideren un pacte a esquenes de la comunitat educativa. Nosaltres no volem ser arrossegats una posada en escena d'un diàleg que no ha existit, que la comunitat educativa no farà una passa enrere respecte del model lingüístic que durant 25 anys ha funcionat a les Illes Balears. Membres del gabinet de la presidenta Proens han intentat que reconsiderassin la seva decisió i entrassin a escoltar tot allò que hi havia damunt la taula, però sense èxit. Sí, no, però claro, mos estan convocant, ja m'hi s'has dit, que són tot tancat i en rodes de premsa convocades i en petició de... Un parell d'hores més tard, la presidenta s'ha mostrat satisfeta per com ha conclòs la crisi entre PP i Vots. És un acord que està dins els límits d'aquesta normativa vigent, no camina cap a la segregació que els mos exigien, que no hi hagués segregació. Per tant, jo crec que és una llàstima que no hagin volgut escoltar per part del govern, però així tot, les portes del govern romanen obertes. Dilluns hora baixa, a Can Alcover, entitats educatives i del sector cultural es reuniran per consensuar el full de ruta i les possibles accions a emprendre en contra de la lliure elecció de llengua als centres pactat entre PP i Vots.